venen gent de tots els països del món, de tot arreu, i venen directament al Pinotxo. No em preguntis per què, però aquí estem. Jo crec que és perquè el personal que hi ha ho fa tot molt bé. La comida és molt bona, els productes estan molt frescos, la gent és molt informal, gentil. Una de les especialitats són els cigrons amb morcilla, els xipironets saltejats amb mongetes de Santa Pau i un plat que té molta popularitat és la capipota. És el millor que hi ha, entre tu i jo. Cal que se'n sàpiga, m'és igual. Aquest és el millor que hi ha. Tot és com ha de ser. Jo tot el que gasto aquí ho gasto del mercat, perquè per això tenim la sort de ser el mercat de la Boqueria el número 1 de Barcelona. L'essència del bar del Paco, bueno, va començar l'any 58 amb el meu pare, i bàsicament són esmorzars, dejús, i en aquesta última etapa, doncs, menús també, tot casolà, i molt de producte fresc i típic i tradicional dels mercats. Yo recuerdo que la primera vez que vinimos fue precisamente porque vimos el mercado cerca. Pensamos que lo que tenga siempre estará más fresco, ¿no? Bàsicament el comprem tot aquí, en el moment més oportú per adequar els preus i també fer servir pues, productes que ara pues, no es fan servir tant, com la sang, les hueves, callos, cabipotes en feina. El Paco, mira, m'agrada el bacallà, m'agrada l'arròs, que és molt bo, m'agrada l'estofat de les faves, que estan riquíssimes, i tot.